rostre molt bonic, Lili. La programació del Teatre Auditori de Cardedeu començava amb Guillerm Mota el passat 1 d'octubre, un concert íntim de cançons de Guillermina Mota interpretades per un alter ego molt particular anomenat Guillerm Mota. Dissabte 8 d'octubre passava per l'escenari Josep Duran amb els guàrdies del Taj Mahal i aquest passat cap de setmana la Vanessa Fernández i el Pere Pèries amb Nankuranaisa i diumenge Filà, un espectacle poètic sense text i amb marionetes. Tenim un actor del Cens Cultural, que és el Pau Sastre, i a més aquí tindrem la sort de fer un col·loqui quan s'acabi la funció amb les famílies de Cardedeu que acullen a casa seva, que fan acolliment familiar. Del Rio Nadir, que també són autors, actors pallassos locals, tant el Leandre, en aquest cas el Leandre, tanca aquest espectacle després de, crec que, 7 anys de gira per Catalunya i per Europa. I tria Cardedeu per tancar-lo. Jo espero que serà emotiu i bé, encantats de que tinguem el Leandre Cardedeu perquè sense parlar diu molt. Una tenim la Caral Riera, premiada, persona també vinculada a Cardedeu. El 2019 va rebre el Premi Adrià Gual per aquest espectacle. Ens fa rumiar sobre doncs, els abusos infantils i també que el vestuari és de la TT Company. 19 de novembre els ambaixadors culturals van triar aquest espectacle, vol dir que és un espectacle triat pels joves i que esperem que les agradi molt i que parla doncs, de relacions, d'amor i de gènere i d'imaginari eròtic i bé, imperdible. De moment tenim aquests dos espectacles i com ja sabeu, amb la direcció del Cristos Barbas a darrere i no us podria pas donar més informació en aquest sentit. Sempre val la pena, música ben diferent de la que esteu acostumats a escoltar. Doncs teatre inclusiu, ja els vam veure en una festa major aquesta companyia, va agradar molt i es tracta doncs, de tenir a dalt de l'escenari persones amb capacitats diferents. I està dins també de les segones jornades de teatre i circ social que fa Art Escena i Siroccus. I bé, una altra mirada, en aquest cas, molt i molt interessant al teatre, inclusiu. Bé, aquí tenim també gent propera a Cardedeu, actors molt coneguts, com és el Quimet Pla i l'Òscar Intente, i aquí ens fan aquesta relectura del Petit Príncep. Els Pastorets, del grup de catequesi de la parròquia de Santa Maria de Cardedeu, sempre tenen lloc al teatre i aquest any també tornen a programar el seu espectacle. Programació familiar per Nadal, molt i molt interessant amb aquesta proposta. I després amb el Xema Muñoz amb Lumière, els dos molt recomanables i també per anar entrenant-se per una bona proposta també familiar de cara al gener, que és la motxilla de l'Ada també, amb gent també de quilòmetre zero, com és la Tresca i la Verdesca.